Restaurante. Hola! Ven, ven. Ven. Ah, Ven, dime nós vamos em apartamento. Espera aqui no apartamento. Aqui na Mônica também nós. Olha. Ay, que vamos. Pero ¿por qué no te vas allá al parque? Ay, que me cantas. Mira tu nós. Una mica més i una altra vegada. Pero que no me embate. Somos torpes y no sabemos aparcar. Excuse me. No me mates. No. Si no te mates. No, que jo acabo d'arribar, ¿Qué tal ir a aparcar, Joan? Molt bé. És la primera per cap. Això primera, jo crec que no. És la primera. Ei, què no sé fer ara? Què has de fer? Ara hem de menjar perquè jo tinc molta Has fam. de sopar, què has menjat avui? Eh? Què has menjat avui? Una hamburguesa amb tot el dia. Adéu, un saludo. Adéu.